Hola, em dic Joan del Río, tinc 52 anys i fa 6 anys vaig tenir un accident, em va atropellar un cotxe i em va amputar en el moment la cama. Tinc una amputació supracondília. Jo des del primer moment, jo sabia que ja havia perdut la cama perquè no vaig perdre el coneixement en cap moment, llavors entre el trasllat a l'hospital i tot ja era conscient de que perdia la cama. De fet, ja l'havia perdut en aquell moment, però jo des que vaig despertar el que tenia clar és que tornaria a anar amb bici, vull dir que era la meva, entre cometes, obsessió. Jo ho tenia clar, que sí com no, vull dir, jo no sé si estava en una bombolla, però era obsessiu. La resta de gent no ho veia tan clar i em sembla que ho van passar pitjor ells que no pas jo, però bueno, així, mentalment estava com fora de tota la realitat, poder, no? Bueno, la primera impressió va ser com si fossin de la meva família, vull dir, com si els conegués de sempre, vull dir, més que metges o protèsics eren com amics, bueno, i de sempre, i de fet la relació que segueixo tenint amb ells és molt important, i recolzament, i m'han ajudat molt, també, vull dir, justament 6 mesos abans del meu accident vaig coincidir amb un noi que també havia sigut amputat amb un accident de moto i bueno, ens intercanviàvem informació i sensacions i això. I després, amb gent de fora d'aquí, perquè clar, aquí venia lo just només per revisions i quan tenia algun problema, però com que ara vaig en bici i al club on estic també som 3 o 4 amputats i bueno, el dia a dia la relació i les preguntes i les inquietuds i això més amb ells, no? Però sí que amb algú, i cada vegada que vinc aquí conec algú o coincideixo amb algú d'aquí que havia conegut abans i bueno, xerrem i a més conec d'altres que han anat a un altre lloc i inclús jo els he donat consells i bueno, en cap moment ningú no m'ha dit que no ha funcionat el que li he dit. Vull dir, alguna cosa bona estan fent aquí.